Hola, sóc la Núria, tinc 29 anys. Ell és el Javier Bosch, que és el meu germà i bessó. Hola, em dic Sònia Caballero, tinc 26 anys. I ell és el Joan, és el meu bessó, també té 22 anys, evidentment. Treballo de professora d'anglès a l'Acadèmia Helen Doron de Viladecans. Estic treballant a l'oficina de mitjans de la UOC com a tècnica de comunicació. Estudio un pla doble titulació entre la UOC, on faig el grau en ADE i Enginyeria Industrial a l'UPC. He estudiat a la UOC la diplomatura en Ciències Empresarials i el màster en Gestió Cultural. Soc estudiant de la UOC des de fa 4 anys, estic estudiant el grau en Administració i Direcció d'Empreses. Vaig estudiar a l'Autònoma Sociologia i Comunicació Audiovisual a la UOC. I qui millor que nosaltres, que som joves, amb 22-23 anys, per arriscar-se i tirar un projecte? És a dir, si no ho fas ara amb aquesta edat i amb aquests recursos i suport que tens al darrere, quan ho faràs? És que potser el model tradicional ja no és el que s'ha de fer, no? Marxar fora és una opció, el que passa que també tinc ganes de créixer aquí m'agrada. Crec que és dels primers treballs que vinc i que m'aixeco i dic, vale, avui vaig a treballar, que guai, fantàstic. No veig gaire clar el tema de tenir propietats. De fet, crec que serem la generació que heredarem les propietats si n'hi ha. Jo acostumo a fer-ho tot molt consensuat i m'agrada treballar amb gent. Sí, penso que el Joan és bastant més resolutiu. Home, si hem d'estar discutint sobre això, mira, tirem recte i anem avançant. Vaig al Saló del Manga i em disfresso al Saló del Manga. A mi m'encanta. Sí. I si em volen dir friqui, bueno. D'aquí 10 anys encara queda molt, però jo espero haver guanyat un cert nivell d'estabilitat, sobretot econòmica. No sé on estaré, no ho sé. Una mica m'estic menjant l'olla amb els 30 anys. De fet, des que vaig fer els 23, que me l'estic menjant cada any. Però bueno, mira, amb alegria, jo què sé.